Got the club going hard on a Tuesday. Got your girl in the curtain shake Tuesday. Club going hard on a Tuesday. Got your girl in the curtain shake Tuesday. Club going hard on a Tuesday. Got your girl in the curtain shake Tuesday. Club going hard on a Tuesday. Got your girl in the curtain shake Tuesday. Club going hard. Upstairs, I got Zans in the Advil bottle. I don't take the shit, but you do. So I got the club going hard on a Tuesday. Got your girl in the curtain shake Tuesday. Club going hard on a Tuesday. Got your girl in the curtain shake Tuesday. Club going hard on a Tuesday. Got your girl in the curtain shake Tuesday. Club going hard on a Tuesday. Got your girl in the curtain shake Tuesday. Club going hard on a Tuesday. Got your girl in the curtain shake Tuesday. Club going hard on a Tuesday. Got your girl in the curtain shake Tuesday. Club going hard on a Tuesday. Got your girl in the curtain shake Tuesday. Club going hard on a Tuesday. Got your girl in the curtain shake Tuesday. Club going hard.
Gay! Passant aquí, vull dir que ho tingueu en compte. Donarem el premi a la millor rèplica al senyor Manco. Vinga aquí amb el maquinón. Està aquí. Posa el Manco aquí. Aquí us està demostrant que és veritat, que no esteu vacilant, És Manco, vale? Encara que tingui dos mans i sense saber què fan amb elles, però bueno, de moment porta un cotxe que ho porta molt bé. Aquí tenim el premi que farà l'entrega la presidenta de la colla, m'ho passo bé, juntament amb un premi de... no. Un premi de 10 euros, perquè vol de compres, gentilesa de la Federació de Comerciants de Salt. Vinga, una paraula. Bueno, en aquesta segona edició haig de dir i felicitar Francesc i tota l'organització que està darrere, que sense ells no hagués sigut possible fer tot això, que costa molt, i enhorabona i esperem l'edició de l'any vinent, la tercera, que no hi faltarem. Moltes gràcies. Que quedi clar que la primera no va poder ser perquè el president d'ells va decidir casar-se el mateix dia, Jo vaig provar de convèncer-el, però em van amenaçar i em vaig dir que callar. Anem aquí a la segona, el segon premi, que és el més original. Aquí tenim un senyor que s'emportarà el premi al més original i es diu el senyor Tarrés. Entregarà el premi la senyora regidora Anna Fuster. I un premi, a part del trofeu, de 20 euros, gentilesa de la Federació de Comerciants de Salt. Unes paraules, sisplau. Bueno, després donar les gràcies a l'organització també de l'event i bueno, dir que l'any que ve també vindran més cotxes i farem més merder. Fantàstic, perquè si hi ha una cosa que ens agrada aquí és el merder! Així m'agrada. Ara passarem, perquè en totes les coses passa que hi ha un campió, evidentment. I ja veig que aquí hi ha un que està somriguent, està esperant... Com no digui el seu nom, la liarem. Així és que me la jugaré. Aquí m'han dit que el campió de crawler és Òscar! Molt bé, amb el maquinón de l'Òscar. Entrega el premi la presidenta de la colla, m'ho passo bé, la Carme. Res que dir que a més, com té un maquinón, el tio s'ha portat molt bé, ha guanyat, ha embrutit el cotxe com ha de ser, té a més un premi de 20 euros de la Federació Comerciants també, de compra. Unes paraules, sisplau. Bueno, moltes gràcies a tothom per estar aquí i l'any que ve més i millor.
I ara anem ja al definitiu, perquè també aquests senyors, a part de tot terrenys que heu vist, tenen uns maquinons increïbles de velocitat i, evidentment, entre tots hi ha hagut algú que ha guanyat. I el campió de velocitat que tenim aquí es diu Jordi! Perfecte, ha entregat el premi la presidenta i la regidora, tots dos. Un premi... La regidora es quedarà al cotxe perquè és molt xulo, m'ha dit. No sé si el retornarà. No, és la regidora com cal, cuidado, vale? Aquí, a més, li hem donat un trofeu i, com és el més ràpid, un premi de 50 euros de la Federació de Comerciants. Aviat si és el més ràpid en gastar-los. Doncs moltíssimes gràcies a tot aquí del DriftCat Catalunya. Moltíssimes gràcies per participar amb els vostres maquinons. Moltíssimes gràcies per tot el que heu muntat i per passar-ho també. Gràcies, i us deixo aquí amb un experiment increïble de blues del bo, amb Ànima Negra i Pexon Blues. Moltíssimes gràcies a tots. Ladies and gentlemen, ready for blues?